Donali, fes una foto. Sí, Donali, fes com jo. Donali, fica't, veus? Donali. Li dol. Veus? Com venen? Va, troba això i dona-li. Dona-li. Avui diarrea, Qui? no? Ah, bé, com ja t'ho va prendre la mà. Si que li agarra la papirina. Sí. Si té el frat, li agarra la Es que papirina. este no te puede res, ¿eh? Ah, no? Este no te puede res. Ho deja. Deja. És com ha vingut. Aguanta-la, vine. Vinga, porta la mà. Vine aquí. Ah, que vine. Així com un grapadet, molt bé. Vine. Ah, vine. Obri la mà. Lo sueltemos tú. Abre, vine. Dóna'li, fes-li així. Dóna-li així, mira, Pau. Vine. Mira. Ah, t'has pillat? I li fotrà tot. El cigalletes? No li donis més que te'l prendrà tot.